El jardí dels mandales, amb Lourdes Prat. Dimecres, com sempre, parlant de salut mental, parlant amb els integrants de l'Institut de la Ment, d'aquí del Principat d'Andorra, i avui amb el psiquiatre Joan Escoter. Joan, bona tarda, benvingut. Hola, molt bona tarda. Sempre parlem de coses molt interessants. Avui, però, vull parlar de coses que són interessants, però que a vegades es garrifen una mica, o que fan por, o que tenen estigma, com s'acostuma a dir ara, no?, quan parlem de trastorns mentals o malalties mentals. Una persona que se sap o que no se sap que té un trastorn o que pateix una malaltia mental, que està a casa seva o que arriba a urgències o que algú la troba pel carrer donant cops, cridant, que està fora de si, com acostumem a dir, que no sabem què li està passant, però que té una manera de comportar-se agressiva. Què tenim que fer amb ella o què feu els professionals amb aquesta persona que està, doncs, agredint? Bé, jo penso que és un tema molt delicat en tots els sentits. És a dir, una cosa o una situació és la persona en concret i després quan li passi al cap d'uns dies o d'uns mesos com li quedarà el record d'aquells moments que estava així. Això és un tema que si convé ja en parlarem, però un altre, que és el que jo penso que també és molt interessant, és quan algú de qualsevol dels oients està veient aquesta persona, imaginem-nos al carrer cridant, queda clar que està sentint veus, que està responent a les veus, que està molt agitat, ara jo exagero, però això pot passar i passa a vegades. I a la millor, doncs, fins i tot amb un bastó està trencant algun vidre. Si és el Principat d'Andorra, segur que al cap de pocs minuts apareixerà la policia. Vale? Han aparegut uns professionals, la policia, segurament que també abans o pocs minuts després apareixerà el SUM. Vale, ja tenim uns sanitaris, tenim una policia i ara jo pregunto què s'ha de fer amb aquesta persona? Clar, aquesta persona, per poder-la atendre, s'ha d'aconseguir d'alguna manera agafar-la, portar-la a urgències de qualsevol hospital, lògicament d'Andorra també és el lloc millor per poder saber què està passant. Pot ser que tingui una intoxicació de cocaïna, pot ser que estigui en una fase maníaca de molta exaltació, dins un trastorn bipolar, pot ser que sigui una agudització molt intensa d'una esquizofrènia, podria ser moltes circumstàncies, i l'enfoc terapèutic varia molt en un cas o en un altre. Que ara imaginem-nos que ho veiem des de fora, què s'ha de fer amb aquesta persona en aquell moment que està al carrer. Quan encara no hem trucat a la policia? No. O mentre sí, nosaltres som oients. Veiem aquesta persona. Parlo de persones estàndards. De veure algú al carrer. No se suposa psiquiatres que tenim experiència en urgències. Qualsevol oient està veient aquesta persona. El primer que farà és trucar. Vindrà la policia i vindran els professionals sanitaris del SUM. Bé, però si venen allà i no actuen, la gent tampoc no ho entendrà. Què vull dir amb això? Que han d'aconseguir com sigui, en contra de la voluntat de la persona que està en aquest estat, agafar-la i portar-la a l'hospital. Tècnicament això se li diu reduir, és a dir, aconseguir, normalment es fa amb un grup de persones, amb una experiència determinada, agafant-lo, posant-se al damunt, al costat, braços, mans, hi ha tot un mecanisme, tot un protocol per intentar que no es faci mal a ell i no faci mal a ningú. Ara tots els que hem participat hem rebut cops, puntes de peus i cops en aquell moment, però per contenir-lo, però també dins la tècnica s'ha de fer d'una manera que no sigui amb un placatge total i absolut, sinó a vegades pot passar allò que ha passat per desgràcia i ha sortit als mitjans de comunicació, Mossos d'Esquadra, Catalunya, reduint una persona, se mor en aquell moment. Hi ha tota una tècnica per intentar que això no passi i se'l porta a l'hospital. En aquest trasllat sembla lògic que no poden estar 7 o 8 persones agafant-lo a dins de l'ambulància. Per tant, hi hauria probablement, depèn de si hi ha un metge allà o no, una sedació
petita farmacològica, pensem que no sabem si està begut, si té cocaïna, vull dir, són situacions que depèn de quin medicament seria perillós, i probablement, independentment que hi hagués una mica de contenció farmacològica, se l'hauria de contenir físicament. Per tant, quan arribaria a urgències, qualsevol que estigués a la sala d'espera, si veu algú que encara està cridant, perquè tampoc no va bé a dormir-lo del tot, perquè qui l'explori ha de poder parlar amb ell, ha de poder saber què està passant realment. Per tant, veurà probablement una persona en una camilla lligada. Contenció mecànica, seria lligat d'alguna manera o altra. Que la persona que ho veu en aquell moment, si no sap res més, sí que ho pot pensar que és una actuació molt traumàtica. Ara pensem que a cuidats intensius es fa servir la contenció perquè les persones no es treguin les sondes, els sueros. També se'ls ceda una mica. Persones a vegades amb demència, qualsevol planta de qualsevol lloc, sempre amb molta cura, i hi ha d'haver tota una sèrie de protocols, també se li ha de fer un mínim de contenció. Doncs aquesta persona, a urgències, depèn de com vagi la situació, és probable que tingui d'ingressar i tornem amb plodavall. Si es pot aconseguir una contenció farmacològica, en un hospital general, amb els mitjans que té l'hospital d'aquí a Andorra, que hi ha cuidats intensius, medicina interna que funciona molt bé, es pot aplicar un tipus de contenció farmacològica que potser en un hospital psiquiàtric, per tant monogràfic, que no hi ha cuidats intensius, no es pot aplicar. I sí que hi ha una certa relació entre si hi ha més cura, més persones, és probable que no faci falta tant la contenció mecànica que es diu. És a dir, que si les persones no és que ajudin perquè l'estaran retenint i l'estaran agafant, sinó perquè faran alguna acció diferent, parlaran amb ell o per què seria diferent? A veure, dependrà del grau de sobreexcitació que hi ha. En la majoria de situacions, quan la persona està en aquest estat de sobreexcitació, tots els estímuls que li vinguin el poden estimular més. És a dir, pot viure agressivitat i tal. A pitjor, no? A pitjor. És a dir, ell se posarà més tens. Sí. Imaginem-nos una persona que està veient imatges que no existeixen, però que l'estan agredint i fins i tot ho noten al cos. Que si en aquell moment segons com es faci la intervenció de contenció, ell encara s'agitarà més. Sí que és veritat, ara ja parlo a nivell d'hospital, perquè tot això que l'exemple que he posat abans al carrer és una situació més especial. A nivell d'hospital, i no parlo d'Andorra, parlo en general, sí que és cert que si hi ha persones preparades i una persona ingressada s'està agitant, normalment persones preparades que el coneixen, amb el parlar, l'estar amb ell, la gran majoria de les vegades poden sossegar-lo. O sigui, baixar l'agitació, a la millor sí que hi pot haver un medicament complementari. Per nosaltres l'ansietat o l'agitació té la mateixa característica, posem, com dolor intens. Seria absurd que en un hospital una persona amb un dolor molt intens que rebia de dolor hi hagués allà metges i infermeria i li diguessin aguanta't amb el dolor perquè està prescrit, no sé, cada 8 hores. Sí. No? I t'has d'aguantar 4 hores. D'alguna manera s'hauria d'actuar per aquest dolor. Doncs en un estat d'agitació, parlo sempre, insisteixo, de l'hospital, es pot donar el cas que també es tingui d'adelantar algun tipus de medicació més sedativa, però que no s'ha d'agafar l'exemple, almenys per mi, sedatiu com a dolent, és a dir, el volem tenir adormilat, sinó sedatiu per treure aquesta ansietat, que és el que es diu ansietat psicòtica, que els fa patir molt, que és l'exemple del dolor. No? Doncs jo, si li trec el dolor a una persona, l'estic ajudant, sempre vigilant que no hi hagi complicacions amb el que se li dona per treure el dolor. Doncs treure-li l'ansietat, fem-ho al revés. No donar medicació ansiolítica amb una ansietat intensa, jo consideraria que és una mala praxis. Estàs fent patir aquella persona innecessàriament. És innecessari, i és millor per aquella persona perquè es tranquil·litza més ràpidament. Aquests com se li pot dir, atacs, brots, quan hi ha aquest rampell de trencar coses, de cridar, o que se senten veus i sembla que estan seguint veus que senten interiors, com se li diu i quanta estona sol durar això? A veure, jo separaria
tot el que seria intoxicació per drogues. Perquè això és més freqüent? No, ho separaria perquè l'enfoc terapèutic ja és molt diferent. És a dir, si per exemple és dins d'una intoxicació per alcohol, el que s'ha d'aconseguir és que li desaparegui l'alcohol en sang. Per tant, intentaràs que estigui més tranquil, que no es faci mal, i només a mesura que vagi baixant l'alcohol, o millor en un ambient tranquil, fins i tot es queda adormilat i dorm, el que es diria dormir la mona, l'endemà estaria força bé. O sigui, tot el que tindria que veure l'agitació amb drogues, per una banda és més senzill i per l'altra és molt més perillós, perquè el cor i tot el cos de dins pateix més. De fet, insisteixo, el que es fa a Andorra és el que es fa a Catalunya, el que es fa a tota Europa. Amb una intoxicació per droga agitat no és motiu d'ingressar a la quarta planta, és motiu que estigui a urgències, per tot el que hem dit abans, per la vigilància, perquè desaparegui l'efecte de la droga i després decidir si hi ha indicació d'ingrés o no. Ara anem als altres casos. Clar, els altres casos bàsicament seria d'agitació, així que dèiem, seria un estat maníac. Amb l'estat maníac, que és el contrari de la depressió, tot el cervell està hiperexcitat. I a vegades ells per si mateixos estan molt irritables. Tot el que sigui hiperexcitació ambiental els dispara molt. Allò que diem està la que salta, però d'una manera extrema. No? Ells mateixos es posarien la música més forta, criden més, parlen més i se retroalimenten. Per tant, bona ajuda és precisament intentar que l'ambient de l'entorn de la sala, on estigui, que no hi hagi sorolls, que estigui relaxat, que si entren dues persones o tres amb bata blanca li parlin suaument. Això és independent de l'efecte que els pugui ser el medicament, i ja baixa molt. En el cas que hi ha al·lucinacions amb agitació, que la persona, per definició, amb el tema que estem dient, si està sentint una veu, està veient unes imatges, està notant el cos, que li claven coses, que li provoca dolor, encara que evidentment no sigui cert, o aconseguim que s'adormi, que relaxi molt amb la medicació, o això ho continua notant i llavors és lògic que reaccioni. No? Si aquesta persona m'està mirant a mi i nota com una punyalada al cor, intensa, vull dir, la nota de veritat, i m'està mirant a mi, és fàcil que pensi que jo l'estic apunyalant. Per tant, és fàcil que reaccioni cap a mi, perquè el deixi d'apunyalar. Aquests per mi són, estic parlant sempre de situacions molt extremes, perquè són. Aquests són els casos en què seria inconcebible no donar-li una medicació, sempre hospitalari, probablement ingressat, que fins i tot el deixi adormit. En aquests estats d'agitació, insisteixo en el d'abans, tot el cos està superexcitat, està castigant molt el cos, fins i tot pot tenir un infart. M'imagino que després fins i tot deu sentir com si li haguessin donat una pallissa, no? Sí. Llavors, és curiós perquè a vegades amb medicació, fins i tot endovenosa o intramuscular, dosificant-ho bé, en aquest punt en què estigui adormit, que es pugui relaxar, a vegades només en 24 o 48 hores de relaxar-se farmacològicament, encara que després tingui al·lucinacions, ja li han baixat molt d'intensitat i ja està molt millor. Es pot arribar a fer una vida normal tenint aquests trastorns, aquests brots, aquests moments tan extrems? Perquè és conscient aquesta persona en el moment en què no té aquest brot de que ho pot patir en qualsevol moment? Jo tornaria a diferenciar les dues grans malalties aquestes. En el trastorn bipolar, per definició, hi ha d'haver moments són dies, poden ser setmanes, poden ser mesos, que fins i tot sense medicació la persona estigui bé. No estigui ni en episodi depressiu ni en episodi maníac. El que fa la medicació és escurçar, o sigui, que no hi hagi crisis, o almenys és el que intentem, que no hi hagi crisis i que quan hi són, o episodis, perdó, que quan hi són siguin menys intensos. I si tot va bé, a poc, amb la medicació, que es diu automitzants, es pot aconseguir, de fet s'aconsegueix amb un tant per cent altíssim, que estigui bé, normal vull dir, vist des de fora. Sí que potser aquesta persona durant un any o dos està bé, pot tenir por que li torni a venir una crisi. Però si tot va bé, és un tant per cent molt alt, no li ve cap crisi, amb medicació i amb controls, i pot fer una vida normal, i de fet molts treballen i poden tenir càrrecs de responsabilitat. Aquest és un cas. A l'esquizofrènia, per definició, després del primer brot, se li diu brot i no episodi, mai queda bé del tot.
Pot ser que els símptomes positius, que són les al·lucinacions i els deliris, no hi siguin. Parlo ara en mantenir medicació. Pot ser que no hi siguin, però els hi queda com una dificultat de concentració, de memòria, lentitud a l'hora d'actuar, saben el que han de fer. El que han de fer pot ser vull anar a fer un cafè i els hi costa, que això també hi ha tota una graduació. Això, aquests símptomes, que són els símptomes negatius, és absolutament indispensable, encara que sigui amb els símptomes menors, qui sigui, per poder dir esquizofrènia. Si no, no parlaríem d'esquizofrènia. Per tant, l'esquizofrènia, per desgràcia, insisteixo, a la millor hi ha ara persones que la pateixen i em senten, o familiars, i diuen, jo estic perfecte, del tot. Me n'alegro, però és probable que no sigui esquizofrènia. Hi ha una altra malaltia, que és entre bipolar i esquizofrènia, que antigament se li deia esquizoafectiu, que llavors sí que poden estar a temporades bé. Amb l'esquizofrènia no, i és curiós, perquè si els hi fas test de memòria, concentració, no surt res alterat, però hi ha aquesta mica de lentitud. Són persones, quan queden així, mantenint la medicació i tal, són persones que poden fer vida normal. Jo he conegut a metges, poden fer de pares, però se'ls hi nota, bueno, els que hi entenem, o la família et diu, no és exactament com abans. Sí. Va més al ralentí, no? Sí, no? Petits defectes. També compta una cosa, és a dir, hi ha un grup de persones que té aquests símptomes, ara parlem dels símptomes aquests de memòria, concentració i enlentiment, que són els símptomes negatius que es diuen, no els positius, que seria d'al·lucinacions i deliris. Hi ha un grup de la població, no, diguem-ne, entre cometes normal, que no ha anat mai al psiquiatre, que treballa, que té família, que els té. I sense saber-ho? Els té. Els té, i els té des de l'adolescència. Si es compara amb el germà, et diran, bueno, és que la millor és d'això, és més enlentit, és més introvertit, és més... Bé, doncs s'ha de considerar normal. Més empanat, que diuen a vegades, sí, no? Sí, però això seria normal, És a dir, que aquests símptomes se'ls diu símptomes neurològics menors, són indicadors de predisposició. És a dir, els psiquiatres, quan veiem un adolescent, postadolescent, amb aquests signes, però insisteixo, no és malaltia, sí que sabem que si li venen estressants potents, a Espanya era, per exemple, el servei militar obligatori, estressants potents és, per exemple, consum de cànnabis regularment, o a la millor entrar a la presó un temps. Situacions d'aquestes estressants potents poden provocar-li el primer brot d'esquizofrènia, que llavors apareixerien això més accentuat i li apareixerien les al·lucinacions. El més negatiu d'aquesta situació és que si passa i es detecta aviat va molt bé, el tractament va força bé, etc, però és probable que els símptomes neurològics menors que dèiem abans ja li quedin, si no té mai més cap crisi, ja li quedaran solament més intensos que abans. Per això és tan important detectar-ho ràpidament. Quan ja la família percep que un membre, sobretot adolescent, postadolescent, té aquests signes, és un motiu de molt pes que no consumissin cànnabis ni drogues, que és la causa en aquests moments aquí a Andorra i tota Europa. El no ser el servei militar obligatori és la causa més freqüent de desencadenar, o sigui, provocar ja el començament de l'esquizofrènia. Jo em sembla que tindríem que dedicar un programa sencer, i encara ens en faltaria més, per parlar d'aquests efectes de les drogues, perquè penso que, a més, això s'ha de conscienciar molt, perquè allò que diuen és que jo fumo un porro, no passa res, i que jo he vist fins i tot pares que fumen porros des que eren joves i ara a casa tenen les plantes i segueixen fumant amb els fills, i no crec que això sigui gaire saludable, no?, per la nostra ment. Bé, jo diria que opino, insisteixo, a la millor políticament no és gaire correcte. Des del meu punt de vista és cert que persones equilibrades, cervell equilibrat, probablement un porro a la setmana, no passa absolutament res. De la mateixa manera, cura cervesa al dia o un got de vi al dia, no passa res. Jo compararia els dos. En mesura tot, No, jo compararia cànnabis amb alcohol. És a dir, en un grau
de cànnabis que entri al cos a la setmana determinat, baixet. Un grau d'alcohol baixet a la setmana, en persones no predisposades, és veritat, això seria un extrem, és veritat que no passa res. A mesura que s'augmenta, va augmentant la probabilitat que passin coses. A mesura que una persona, fins i tot adolescent, va augmentant el consum d'alcohol diàriament, passaran coses en el seu cervell. Si és a l'adolescència, ja és un cervell molt feble, molt inestable per un tema hormonal, i a més hi ha tot aquest grup de la població que deia abans, que potser ens aniríem entre una cosa i l'altra, un 5 o un 10% de la població, que té aquesta predisposició. En aquest grup és probable que potser només 2 porros a la setmana ja els hi pugui provocar el brot. Moltíssim. Per tant, per prudència sí que hauria de ser 0 de cànnabis. Doncs ho deixem aquí, però en tornarem a parlar d'aquest tema i de molts altres superinteressants sempre que ens arriben des de l'Institut de la Ment i avui de la mà del psiquiatre, el doctor Joan Escoter. Un telèfon de contacte per qualsevol persona que tingui un dubte, que vulgui consultar, que li sembla que la seva mania s'està fent molt gran, que té trastorns de son, on poden trucar? Bé, es podria trucar perfectament al 72 66 66. Molt bé, i l'Institut de la Ment doncs el tenim ben a prop, el tenim a Escaldes, just a davant de la Dama de Gel, no té pèrdua. Moltíssimes gràcies, Joan Escoter, per haver estat amb nosaltres i fins la propera. Moltes gràcies. El Jardí dels Mandales, amb Lourdes Prat. The sun shines on everyone. The sun shines on everyone. The sun shines on everyone. It doesn't make choices. It doesn't make choices. The sun shines on everyone. The sun shines on everyone. The sun shines on everyone. It doesn't make choices. It doesn't make choices. When it rains on everyone. When it rains on everyone. When it rains on everyone. It doesn't make choices. It doesn't make choices. When it rains on everyone. When it rains on everyone. When it rains on everyone. It doesn't make choices. It doesn't make choices. The one spirit lives in everyone. The one spirit lives in everyone. The one spirit lives in everyone. It doesn't make choices. It doesn't make choices. The one spirit lives in everyone. The one spirit lives in everyone. The one spirit lives in everyone. It doesn't make choices. It doesn't make choices. And we pray for everyone. Yes, we pray for everyone. We pray
choices. We pray for everyone. Yes, we pray for everyone. We pray for everyone. We don't make choices. We don't make choices. Peace to all. Life to all. Love to all. Ram Ram Hare Ram. Peace to all. Life to all. Love to all. Ram Ram Hare Ram. Peace to all. Life to all. Love to all. Ram Ram Hare Ram. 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 I aquest ha estat el programa d'avui al Jardí dels Mandales. Com cada dimecres tenim una cita amb la ment i amb els sentiments. Que siguin molt feliços. Salutacions de qui els ha parlat, Lourdes Prat. Adéu-siau.